Avui anem a parlar de Teodoro Andreu, considerat com el pinzell de la llum. Teodoro Andreu Centamans va néixer en Alzira en l'any 1870. Va ser un artista i la seva trajectòria va quedar eclipsada per la grandesa de Joaquín Sorolla, el seu mestre i el seu referent. No obstant això, la seva obra, impregnada de llum i de vida, mereix un lloc destacat en la història de l'art valencià. Fidel a la seva costum, mai va abandonar la seva essència malgrat l'evolució dels moviments pictòrics del seu temps. Des de jove va mostrar una inclinació natural per l'art. Huérfano de pare, la seva infància va estar marcada per l'anada a Madrid, on va començar la seva formació de dibuix i pintura. Als 19 anys va entrar en l'estudi de Sorolla, qui li va transmetre la passió per la llum i el color. Per esforçar el servici militar a Cuba, es va dedicar a vendre esbossos de flors i fruites, un ingeniós recurs que li va permetre seguir el seu camí artístic. La seva carrera va estar plena d'anades i vengudes. En l'any 1902 va obrir un estudi a Bilbao, on va formar a nous talents. Poc després va obtindre una plaça de professor a Cádiz i més tard va ensenyar a Barcelona, a Santiago de Compostela i a València. La seva faceta docent va ser clau per a la formació de les noves generacions de pintors. A més, va participar activament en l'organització d'exposicions i projectes culturals com la creació del Palau de les Belles Arts de la ciutat de València, de la que estava molt enamorat després de la seva ciutat natal, que era Alzira. Al llarg de la seva trajectòria, les seues obres van viatjar per diversos certàmens nacionals i també internacionals, rebent premis importants, com la medalla d'or de l'Exposició Regional Valenciana en l'any 1909. La seva pintura, centrada en paisatges, escenes de l'horta i retrats, capturava amb molta maestria i calidesa la llum del Mediterrani. Quadres com la Paella, Tard d'hivern o la Viudeta són el testimoni i la sensibilitat de la seva tècnica impecable, una tècnica de llum, una tècnica sempre de color. La seva vida personal va estar marcada per la pèrdua dels dos seus fills en la infància, un dolor que sense dubte va quedar reflectit en algunes de les seves creacions. En 1932, per problemes de salut, es va veure obligat a abandonar la direcció de l'Escola d'Arts i Oficis de la ciutat de València. I aquests problemes el portarien a relaxar-se, però no per això a deixar de pintar. 2 anys més tard va realitzar la seva última exposició a Madrid. Va morir Teodoro Andreu en l'any 1935, deixant un llegat artístic immens, més de 350 llenços i una infinitat d'esbossos i dibuixos són el seu patrimoni que ha deixat per a les generacions futures. Els alzirenys estem profundament agraïts a la família del pintor, especialment al seu net Teo i també a la seva germana, que cada vegada que l'Ajuntament d'Alzira el necessita, no dubta en acudir a la nostra ciutat amb la proximitat i l'afecte que el caracteritza especialment a Teo, que, com dic, és molt pròxim i sempre ha estat disponible per a tot allò que el Museu Municipal l'ha necessitat. És de justícia també reconèixer que les seves generoses donacions al museu local han contribuït enormement a preservar i difondre la història del seu iaio. Teodoro Andreu no sols va ser un gran artista, sinó també ha sigut un testimoni vivint d'una època, un narrador visual de la nostra història i un ambaixador de la bellesa quotidiana de les nostres terres i de les nostres hortes. La seva obra continua plantejant-nos i plantejant-se la llum, la tendresa i la passió
de qui va mirar al món sempre en el seu cor. Avui en dia, l'obra continua viva en els museus i col·leccions públiques i privades que se poden veure especialment en el Museu d'Alzira. Alzira, la seva ciutat natal, li ret un homenatge a la seva figura en un carrer que porta el seu nom i una valuosa col·lecció que estan exposats en el MUMA, on tots els veïns poden passar i contemplar-los. Ixa és la història de Teodoro Andreu, que va ser, sense dubte, un poeta del color, un pintor que va immortalitzar la bellesa de la seva terra en cada una de les seues pinzellades. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, una vegada més, tenim que difondre els valors dels alzirenys il·lustres i, en aquest cas, el valor d'aquest alzireny que ens ha portat per tot el món els seus quadros en la seva bellesa artística, Teodoro Andreu Santamans.